El vaixell misteriós. Hi havia una vegada Eric, un gran pescador que ensenyava al seu fill Siwi com viure a la selva. Però al nen només li agradava criar petits animals. Sent el seu millor amic, un mico llaunet que sostenia amb una sola mà. Una nit va navegar pel riu, un vaixell guarnit amb or i argent que mai van veure. Després van sentir una música, però com que no van veure ningú, la gent va pujar al vaixell, també Eric i el seu fill. Van passejar per la gran embarcació i les seves sales sumptuoses. Era preciós. Quan ells van prendre les coses de valor, el vaixell va avançar més ràpid, sonant la música molt forta. De sobte, uns nans amb ales, armats amb espases i llances, atrapant-los, es van tancar al gran celler amb porta gruixuda. Però el mico llaunet, sent petit, va obrir el pany. La gent desesperada, llançant-se a l'aigua, va nedar sense aturar-se. Eric es va abocar al final, perseguits per un nan, que caient a l'aigua va tornar al vaixell corrent per les ones. El miquet, veient la gent cansada, va saltar sobre els caps, per després donar un altre salt més llarg, arribant a un grup de llangardaixos blancs, els que va demanar salvar-los. Agafats de les seves cues, es van portar fins a la riba. Des d'aquella nit, el poble mai va pujar a un vaixell desconegut. Els llangardaixos i micos llaunets sempre van convidar a les seves festes.